Enhorabona! Si estàs mirant aquest vídeo significa que has acabat tot el curs online, que has fet les 37 setmanes del curs. Per tant, estic molt contenta, espero que tu també ho estiguis. Ho he dit molt ràpid, per tant, vull remarcar-ho una mica més. Fixa't al munt, el pilot d'activitats, exercicis, paraules de vocabulari noves que has après. Espero que hagis après moltes coses amb aquest curs, que t'hagis fet moltes notizen, no? Que hagis apuntat moltes coses noves i que estiguis també tan orgullós com estic jo de que hagis aconseguit fer tot el curs sencer. Enhorabona. Anem, doncs, a fer l'última lliçó, l'últim vídeo d'aquest curs online, i avui parlarem dels verbs beenden, enden, aufhören i, com no, d'un Nomenverbverbindung que és ein Ende finden. Comencem, doncs, per al verb beenden. El verb beenden significa acabar, significa el mateix també el verb enden, i la diferència entre aquests dos verbs és que el verb beenden, el subjecte sempre és una persona, siguis tu o un altre, i en canvi el verb enden és un objecte o alguna altra cosa. Per exemple, si tu dius ich beende nächstes Jahr mein Studium oder ich beende mein Studium nächstes Jahr. Ich beende mein Studium nächstes Jahr significa que l'any que ve acabo els meus estudis, acabo la meva carrera, per exemple. En canvi, si dius der Film endet 8 Uhr, la pel·lícula acaba a les 8, o der Weg endet hier, el camí s'acaba aquí. Aquestes dues últimes frases que he dit, com que el subjecte no ets tu, sinó que és la pel·lícula o el camí, el verb, per tant, serà enden. Amb el verb beenden serà sempre una persona, com per exemple, möchtest du das Spiel beenden? Significa, vols acabar el joc? O sigui, ja acabem aquí, no? Ja hem jugat molta estona. El següent verb és el verb aufhören. Aufhören és un verb separable, significa acabar o deixar de fer alguna cosa, i si el fem en passat seria hörte auf und hat aufgehört. No sé si us en recordeu, però el primer vídeo del nostre curs online era sobre els verbs beginnen o anfangen, i aquests dos verbs portaven la preposició mit més datiu. Doncs el mateix passa amb el verb aufhören. També porta la preposició mit més datiu perquè seria com el contrari d'aquests altres dos verbs que ja vam veure. Si el posem en una frase d'exemple, podríem dir ich höre mit meiner Arbeit 8 Uhr auf. Aquesta frase significa que avui acabo de treballar, deixo de treballar a les 8. La diferència entre aquesta frase que acabo de dir amb el verb aufhören i si ho digués amb el verb beenden seria que amb el verb aufhören avui acabo a les 8 i demà torno a la feina de nou perquè continua sent dia laborable, i en canvi amb el verb beenden significa que s'ha acabat, que ja no hi aniré més a treballar, ja he deixat la feina o s'ha acabat el contracte, etc. Si a la feina estàs fent un projecte i aquell dia acabes el projecte, llavors sí que pots fer servir, per exemple, el verb beenden. I l'última expressió que volia comentar avui és el Nomenverbverbindung ein Ende finden, que seria un sinònim del verb enden o l'expressió fertig sein. Per tant, acabar, trobar la fi, significa. Si ho diem en un exemple, podríem dir nach 3 Stunden hat die Sitzung ein Ende gefunden. Per tant, després de 3 hores es va acabar la reunió. No? Vam trobar un final, es va acabar. I fins aquí el vídeo d'avui. Que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!